l'americano. Senyores i senyors, no us preocupeu més perquè ja som aquí. Ja hem arribat des de les Terres de Ponent per dir-vos que ha sonat el timbre i sortim al pati. L'americano. Bon dia i bona hora, per fi ha sonat la campana, ha sortit la fumata blanca, hem sentit els primers batecs i ja us podem anunciar que hem donat llum al pati. Perquè sí, perquè volem que tots vosaltres pugueu criticar-nos i quedar-vos igual de descansats que ens quedem nosaltres després de cada programa. Any nou, vida nova, sol dir. Esperem que heu tingut una bona entrada d'any, que no us hagueu saltat cap restricció i que els Reis us portin alguna cosa més que un parell de mitjons i un llibre que no us fa gaire il·lusió. Volem agrair la càlida rebuda que ha tingut el programa i tots els comentaris tan positius com negatius que hem rebut al llarg d'aquesta setmana. Nosaltres ens esforçarem a seguir-vos portant un contingut de qualitat i us prometem que millorarem les nostres deficiències amb el tema de l'edició. De moment, donem pel que donem i preferim dir allò que li solen dir al coix del teu equip de futbol de tenim marge de millora. Com ja hauríeu de començar a saber, obrirem el programa parlant de 4 coses tontes que hagin passat, perquè d'alguna manera hem d'obrir el programa. El Cesc em posarà a prova amb un quiz sobre decisions que poden marcar el futur de la nostra ciutat i al baròmetre descobrirem quines són les rutes preferides dels dinosaures de Targa segons la seva orientació política. Segueu al sofà, poseu-vos tranquils i deixeu la ment en blanc perquè avui us portem caviar pels paladars més refinats. Aquí comença la vostra dosi setmanal del pati. El pati, amb Quim Gasó i César. Bon dia, Cesc, com estem? Una setmana més aquí, Quim, per disfrutar, per passar-nos-ho bé, com diuen. Jo t'he de dir que aquesta setmana estic una mica asquejat, estic molestat. Saps allò que diuen de m'ha pujat la mosca al nas? Ah, això mateix. Saps on tinc la mosca jo? Fins on et fiquen al pal de la PCR. Allà dalt. Bastant endins del foten, Quim. Porto 2 dies d'universitat i ja estic per deixar una altra vegada. És que això no ho sap la gent, però és que la gent d'universitat hem començat el dia 7. Exacte. Som gent gran que no podem jugar en els nostres jocs que ens han regalat els estimats Reis Mags, un saludo a ells, i bé, no podem jugar als d'universitat, no ens ho Jo ja deixen. dic que pels 2 dies que he fet ara, que he fet 3 classes comptades, ja m'ho podia haver estalviat i havia començat la setmana que ve. Bàsicament, Quim, Sí, bàsicament. jo venia avui molt indignat perquè resulta que vaig a la Facultat de Comunicació, de la meva universitat. no aniré jo a la mateixa facultat. Facultat de Comunicació i endevina què els hi falla als meus professors. Digue-m'ho tu, Quim. La comunicació. Ah, això mateix. Exactament, ple de professors bastant somnífers, Sí. a vegades, sí. I potser que ja fa 2 dies que faig classe i encara no tinc els horaris. Bueno, són coses que passen, els importes una merda als professors i ja està, així van les coses. Sí, no, jo ho equivaldria a la resta de la gent, com si vas tu a la feina el teu primer dia i et diuen no, o sigui, tu avui comences, a quina hora? Apanya-t'ho tu. I de tant en tant algun profe t'escriu un correu i diu, que ja sé que no tens els horaris, però si vols, jo faig classe amb aquesta hora, com a consell tonto pots vindre, si vols. Si vols, Si vols. Ningú t'obliga, noi, ningú t'obliga, però si Perquè vols... no ens enganyarem, les classes introductòries són una merda. Perquè m'expliquen el que puntue i què explicarem, doncs, no sé. Vaig veure un vídeo a YouTube. No res, la També Pompeu et dic. que fan trimestres, coses que passen. Coses que passen, estem aquí Targa aquest cap de setmana esperant la neu, Esperant, esperant la neu. Tomasinho! Que Noi, seria- que no neve o què aquí? Neve tot Catalunya menys a Tàrrega. Collons, Tomaset, que no ens informes de res, noi. Que ara que ho pensava, que estem esperant la neu, seria una frase que serveix tant aquest cap de setmana esperant la neu de Targa com a la taula d'Albert Rivera una tarda al Congrés. Però bueno, amb això ja no ens hi posarem. En fi, que volíem parlar de 4 cosetes, ja ha passat Nadal, ha passat Cap d'Any, ha passat les festes, aquest any no he hagut de veure molts de vosaltres potser les vostres tietes pesades que us agafen així les galtes i us fan 2 petons, de que fa molt temps que no es veuen. Correcte. T'has saltat alguna mesura, Cesc? Cap ni una, Quim, jo sóc un tio fet i dret que segueix les mesures. No en tenia cap mena de dubte. Però pel que es veu sí que hi ha molta gent que s'ha saltat les mesures aquest cap de setmana, el cap de setmana de Cap d'Any, i hi va haver una macrorave a Llinars del Vallès, sí? Tenim notícies d'aquell dia? Posem la banda sonora de la macrorave. Te la poso. Endavant.
Tengo un Mary, Coco, Fendi, tengo el Brody en el trap. So de 20s, gasto Ferry, Prada para traquetear. Bé, va haver una macrorave, com heu sentit molts a la tele, asseguren que hi havia més de 1.000 persones tancades en una granja a Llinars del Vallès. Jo, primer tot, hi veig un problema principal amb aquesta macrorave, que no són les 1.000 persones, sinó és que passa el Vallès. Quan una cosa passa el Vallès, pensa malament. Mal pinte. Però jo penso, a veure, xavals, no feu una cosa a Barcelona, quan tenim aquí a Lleida uns camps, unes masies, que allà fots una cosa i ningú se n'entere. Exactament. Doncs asseguro que hi havia més de 1.000 persones a la nit de Cap d'Any, que van fer una festa que va començar, doncs, com dit, la mateixa nit del 31, i tenien la intenció d'allargar-se fins al dia 4, i hi va haver una actuació policial, si no m'equivoco, el dia 2, i de moment hi ha hagut 2 detinguts acusats de l'organització, que eren un tarragoní de 22 anys i una holandesa de 29. De moment potser és l'esdeveniment català de l'any, pels dies que portem, podem dir. Almenys la festa de l'any, o dels 2 últims anys. La festa dels 2 últims anys potser sí. Sí, sí. Sí. Tantes que n'hi ha hagut, no? Potser és la festa dels 2 últims anys i res, nosaltres mentre estàvem al sofaret de casa o no tant de casa. No tant de casa, bueno, veiem aquells com s'ho passaven de puta mare. Molt bé, els assistents a la macrorave del Vallès, aquesta colla de borratxos o altres coses que no m'atreviré a dir, no han sigut els únics que han vingut aquests dies, perquè el dia 5 de desembre també van venir 3 màgics d'Orient. Los duros llevan Motorola, van con motora, la chulería no les mola y no hablan de pistola. Com vas dir, company, al passat programa, 3 fumats que segueixen una estrella van arribar a Tàrrega, però no ho van fer com els altres anys, fent una cavalcada, fent una cercavila pels carrers de Tàrrega. Ho van fer, ni més ni menys, que passant fred al pàrquing de l'estació d'autobusos Quims. Cal dir que els reis, tremolant, em miraven, pobres, amb uns ullets, que em deien, si tinguessis màgia, nen, si tinguessis màgia això ho arreglem en un moment, perquè anaven freds, nois, estaven freds, que feia patir la cosa, Quim. Hem tingut uns reis una mica més vagos que altres anys, que en comptes d'anar a visitar, pues esperaven que anessis tu, no? Una mica al compte vell. I hi havia el rumor els dies anteriors que si els reis venien d'Aràbia, a part de Melchior, Gaspar i Baltasar, també vindria Juan Car. Ah, això mateix. També cal destacar que hi va haver el rumor de si el patge Kassam era realment l'Ansu Fati. Et diré una cosa, la màgia la té. La màgia la té. Ve aquí ve xiula, xiula, xiula. I diu així. No vull ni rap ni lluç, t'ho dic amb rap pallús, sempre el mateix. Basura i peix. El menjador que... Doncs sí, Quim, arriba el grup Xiula, un grup amb cançons infantils que porta el seu repertori a Tàrrega. Van actuar al Teatre Ateneu i, bé, paro d'inventar-me coses, és un grup que només coneixem per la cançó Verdura i Peix, Quim. Una de les més mítiques del panorama català, cançó que no falla mai quan vols convèncer els teus fills de que mengin verdura i peix, doncs com bé tu has dit, van actuar el dia 3 al Teatre Ateneu. Primera notícia que en tenim, també t'he de dir. També cal dir-ho. I d'aquest grup, doncs, coneixem aquesta cançó, que és molt mítica, però jo d'aquí, personalment, ja no passo. Bàsicament, els coneixem, com hem dit, per aquesta cançó i és això, anem a l'escoltar una estona. no m'agrada la verdura i el peix. No m'agrada la verdura i el peix. Però per cançons mítiques a Catalunya tenim aquesta. Endavant. Efectivament, la Loto 649, Loteries de Catalunya, tria-la, tots hi guanyem, la cançó que probablement més vegades heu sentit a la mitja part dels telenotícies de Tele3, perquè, què passa amb aquesta cançó? Què passa, Cesc? Doncs que la Grossa reparteix gairebé 1 milió d'euros a la Loteria de Cap d'Any a Tàrrega. Va sortir premiat el número 52.688 a l'estanc del Raval del Carme, el que hi ha al crucer del pati, baixant, diguéssim, direcció Vilagrassa, i va sortir 65.000 euros per cada bitllet. Déu-n'hi-do. Déu-n'hi-do, la Grossa, crec que no sé si havia tocat gairebé mai a Tàrrega, em sembla que no. No, perquè és una loteria bastant jove, de fa pocs anys. Doncs mira, una notícia important que, avancem, no ens ha tocat a nosaltres, sinó ja ben bé ho sabríeu, i com podeu veure amb la qualitat del nostre informatiu, del nostre podcast, nois, no ens ha tocat. Potser pel fet d'haver-lo vengut a un estanc, podríem dir per primer any que fumar és algo bo?
Home, els haurà sortit a compte i mal que mal és la primera cosa que toca bona targa després de tocar-nos viure un any de merda. Correcte. Bé, volem tancar aquesta tertúlia només aclarint un tema que ens heu preguntat per tot arreu, ens heu avassallat a preguntes, ens heu bombardejat aquests últims dies, i és que al final del darrer programa vam dir que era el capítol número 4, quan en realitat, com sabeu, l'anterior el segon, aquest el tercer. Només us volem aclarir que abans d'aquests 2 programes que han sortit a la llum vam fer 2 programes pilots per tantejar una mica l'ambient, per veure on ens situaríem, de què parlaríem, com ho faríem. Per tant, que ja ho heu sentit bé, que aquest programa és el tercer, l'anterior el segon, i per tant, res, només volíem aclarir aquest dubte. Per tant, passem a la secció del Cesc. I a cada flipat! Molt bé, doncs seguim amb el programa, saltem a la secció de l'inspector Sarri, que com cada setmana ens intentarà sorprendre amb alguna nova cosa. Recordem que les 2 darreres setmanes ens vas portar ja al teu conjunt de corresponsals d'arreu de Targa, amb les seves queixes i crítiques i coses a millorar. I la setmana passada també ens vas portar les notícies que els de dalt ens amaguen, amb la desgràcia de mort, això sí, del nostre amic Joan. Per tant, em deixaré sorprendre, ho deixo tot a les teves mans i espero que aquesta secció estigui a l'altura de les darreres. Endavant, Cesc! Doncs sí, estimat Quim, avui et porto el quiz de l'excel·lència, fet pel teu calvo de referència. Sí. Sempre amb prudència, deixant de banda, amic meu, la violència. Important. Espero no dir en cap moment cap impertinència, seguint una conducta pròpia de convergència, és a dir, fer veure que me la suda la sentència i sense recordar-me'n d'aquella paraula que fa tants anys sonava, que era independència. Una paraula, senyores i senyors, que està com al Barça, és a dir, en decadència. Però de fer acudits propis de l'adolescència i aprofito per adreçar-me a la meva audiència dient-vos que no tingueu present la nostra poca experiència i inconsciència perquè, com bé sabeu, paciència, que és la mare de la ciència i que algun dia o altre ja ens arribarà el que es coneix com a intel·ligència. Espero que no us hagi entrat la somnolència, com també espero que rebeu l'herència. No deixeu d'escoltar el nostre podcast, la nostra essència, ja veureu després la resistència. Estimat company, estimat soci, estàs preparat per enfrontar-te al quiz? Et diria que sí, però això em comença a fer una mica de por. La qüestió seran 3 preguntes, Quim, amb 3 possibles respostes. Jo Sí. no et vull dir que ni una estigui bé ni una estigui malament i, sobretot, no volem, sempre a favor de la ironia tot el que diem, però bé, és per recalcar-ho. ABC, no? Sí, I serà si- un format ABC i tu has de triar la que et sembli millor. Si falla no resta. No, Vale. no hi ha resposta incorrecta. Vale, primera pregunta. Qui vols que sigui el nou o la nova alcalde o alcaldessa de Tàrrega? Tens 3 opcions. La primera és l'Alba Pijuan. És una persona que escolta a tothom, que fa bastant bé les coses, però sí, tens lo dolent que és que d'aquí 2 dies tindràs Tàrrega plagada de barres reductores de velocitat. La següent és la Perelló, que no fot res durant tot l'any, però que el dia abans de les eleccions et fotrà a tot Tàrrega en obres excavadores, entre moltes altres coses. I l'últim, sí, és ni més ni menys que Josep Maria Bartomeu. Aquest instal·larà una central petrolera a Tàrrega perquè es pensa que a Cervera hi ha mar i d'aquí 5 anys la població de Tàrrega serà equivalent a l'aigua que passa pel riu Ondara. Decisió difícil. A veure, el senyor Josep Maria Bartomeu, em sap greu perquè ara pobre deu estar a l'atur, tot i que segur que no s'està morint ni de gana, ni de fred, ni de res així. Potser d'insults per xarxes socials sí, però aquesta la descarto perquè ja ens ha fet prou mal amb el Barça els últims anys. I com que tu em sembla que tens la senyora Alba Pijuan una mica alta, que sempre li estàs tirant massa floretes, crec jo, no l'hauries de deixar acomodar tant. I sóc una mica nostàlgic del passat, només així per portar-te la contrària, doncs jo faria tornar a la Perelló. Tens un fill. Ojo. On l'apuntes? Al hockey. Saps que si l'apuntes aquí, el teu nen no sortirà com els altres. No cal que et doni exemples, estimat company.
Bueno, si vols te'ls poso, No, com no, és vulguis. igual, és igual. D'acord. I a més, haurà de parar de jugar, als 13 anys, perquè el hoquei, pobres, no arriben més amunt. És un dèficit que tenen. Se n'han d'anar a un altre club, si no. Correcte. O l'apuntes al hoquei o l'apuntes a la New School. Per a sentir el teu fill guai, fins que vegi que va a un lloc on el pati és equivalent a la mida de la xurreria i el seu nivell d'anglès és igual, diguéssim, al del Sergio Ramos. I per últim, tens el cau. Saps que si l'apuntes aquí, el teu fill beurà cervesa a partir dels 8 anys, fumarà porros als 9 i cantarà en una rotllana en plena nit amb els dits alçats una cançó. Bueno, aquí m'ho poses fàcil, a veure, evidentment, jo et diré el cau, sé que té efectes secundaris una mica preocupants pels pares i mares, potser. Del hoquei deixa'm dir que també juguen amb unes valles perilloses. Jo allà, quan devia tenir 13 o 14 anys, també em vaig trencar un braç, i això que no he jugat mai a la vida a hoquei, però mira, el que té empotrar-se contra una valla d'aquelles. I de la New School, bé, no faré comentaris. No cal fer-ne. Per tant, em quedo amb el cau. Bueno, seràs un sectari. Molt bé, com tu. Tercera pregunta. Qui vols que sigui el nou conseller d'Esports? En primera tenim el Silveri Caro, actual conseller d'Esports, una persona que sempre està al poder i tothom de Tàrrega el coneix bàsicament perquè surt a totes les propagandes preelectorals amb el seu careto i la seva cara a tots els carrers de Tàrrega. Bàsicament la gent el coneix per això. La següent és la Perelló. La Perelló es disfressarà de Silveri Caro per aconseguir entrar al govern targarí. No farà mai res fins que la setmana abans de les eleccions, quan la Unió Esportiva Tàrrega fitxarà un tal Lionel Messi. I per últim, el senyor Pla, que es crearà el Real Club Deportiu Tàrrega com a filial de l'Espanyol i obligarà a tots els nens de Tàrrega a ser blanquiblaus fins que un nen li digui que l'Espanyol ha baixat a tercera i de la depressió que agafarà haurà de deixar el càrrec. A veure, és que em fas mullar bastant, Una mica cabron. La Perelló ja l'hem posat com a alcaldessa, per tant, aquí la descartarem. Silveri Caro, actual... Sí, però s'han de canviar una mica els aires, per tant, jo li donaré una oportunitat al senyor Pla, que... Altrament conegut com a Eloi Pla. Sí, i si és el senyor Pla del Club del Super 3, que també s'ha quedat sense feina, també em serveix. No. Quarta pregunta. Tornes a tenir un altre fill, mira, Hòstia, tio. estàs bé, Estan d'alegria, tens un casa altre meva. fill. A quina escola la portes? La primera és el Maria Mercè Marçal. Serà un nen pijo, però hauràs de buscar una nova escola quan tingui 7 anys perquè no hi haurà més cursos. S'han quedat aquí, pobres, és com el hockey, tenen un dèficit. La següent és el Jacint Verdaguer. Anirà a un col·legi públic, però estaràs patint tota l'estona pel pati suïcida que hi ha i perquè serà un pesat demanant-te dia i nit que li faiguis pao a la crema. I l'última és l'Escola Pia, i la pregunta és qui vol anar a l'Escola Pia, estimat Quim. El nen et denunciarà per abusos abans de voler apuntar-lo a aquesta escola. Jo crec que em quedaré amb el Jacint Verdaguer. Per proximitat també és el que em queda millor, però l'Escola Pia, evidentment, ja el descarto, tot i que no em sembla una mala escola, però potser un dia hem de refer aquella secció sobre les escoles. Potser sí, però, estimat Quim, t'exposes a pao i crema dia i nit. Sí, però bé, no passa res. Crec que si ho posem a la balança acabem pesant més una cosa que l'altra, per tant, jo dic que em quedo amb el Jacint, tot i que jo he anat al Sant Josep, i aquí ho deixo. Becario. Penúltima pregunta. Has d'anar a comprar. Sí? On vas? Al Fem Cadena? Hauràs de pagar traient-te el ronyo, però et valdrà la pena perquè la roba o el suavitzant que et compris te'l podràs menjar i a més et regenera el ronyó. Si és que sí, amic, tot és sostenible. La següent és el Capravo de dalt. Arribes i veus el superpàrquing que hi ha, l'edifici monumental, però quan entres et trobes dins de la sèrie de Walking Dead perquè no et pots comprar ni la barra de pa per la poca gent que hi va. I tots més grans de 60 anys. I l'últim, amic, és el Condis. No tenim cap queixa del Condis, però l'únic inconvenient que et trobaràs és que al ser un supermercat perico, el senyor Pla, altrament conegut com a Eloi Pla, estarà fent de dependent després de que l'hagin fet fora del càrrec com a conseller d'Esports. Evidentment, aquí jo ho tinc claríssim. M'aniré, es compraré cap a casa, aniré al Condis, que per cert l'altre dia ens va començar a seguir a Instagram. Per tant, una abraçada. Una abraçada. I això, doncs tiro al Condis. I l'última pregunta, estimat amic, Ui. tornem a ficar una mica de música. Què és lo pitjor que ha parit Tàrrega? El bus? La fira? La falta de zones de barbacoes i de fonts d'aigua?
Oh sí, amic meu, la creació d'aquest podcast. Uf, puc afegir una nova opció? Pots afegir-la. La inauguració de la fira de fa 3 anys, aquella dels batecs del cor, que va durar 40 hores... On un estimat davant de corresponsal l'Ajuntament. pobre va sofrir Sí? un desmaio, Evidentment, un Va amic caure nostre es va desmaiat. desmaiar fent aquesta... A mi això m'ha semblat el pitjor que ha parit Targa. Dintre de lo que has dit tu, evidentment, al nostre podcast. El baròmetre, la secció que mesura l'opinió pública de casa teva. Saltem a la meva secció, al baròmetre, la secció d'aquesta setmana, li he posat de nom de professió dominguero. Et sembla bé? Oh shit, d'acord. Molt bé, en ple temps de pandèmia i amb la gent avorrida a casa, farta d'aguantar els seus pares, fills, nets, avis, parella, cosins, mascota i un llarg, etc. El diumenge s'està alçant com el gran dia de la setmana on totes les tartanes velles de més de 50 anys, entre ells mon pare, una abraçada des d'aquí, que sé que ens escolta, aprofiten per fer la seva dosi setmanal d'esport i anar a caminar o fer running. Les espècies vivim adaptant-nos constantment al medi. Amb el confinament i les restriccions se'ns han fet més fort, ens han fet adaptar-nos, ens han fet canviar el nostre ecosistema habitual i el no poder sortir a pujar una muntanyeta, fer una excursió al Pallars de tant en tant, doncs això, la gent gran de Targa ha desenvolupat un nou seguit de rutes al voltant de la ciutat i ja se les han apoderat com a seves. Posarem en pràctica una de les màximes d'aquest programa, avui en aquesta secció, que és parlar de tot sense saber absolutament de res, important, Molt important. com a pal de bandera, això. Que quedi molt clar. I compararem cada ruta que es pot fer al voltant de Targa amb un partit polític. Avui parlarem de política. Em sembla perfecte. Però, amics, deixa'm dir-te una cosa, que com que el món de la política és un circ, aquesta cançó de fondo sonarà durant tota la secció. Evidentment, doncs estem en un circ i per tant començarem parlant de les rutes. Avui n'hi haurà per tot i per tothom. Ja avisem des de primer moment que no ens casarem amb ningú, aquí no tenim amics, rajarem de tot i a tothom i si alguna cosa no us sembla bé, ens és igual. Perelló, prepara't. No, no. Prepara't. No, tranquil, avui n'hi ha per tothom, però si m'ho dius tu, així ho faré. Va, comencem per la ruta de Junts per Cat. La ruta de Junts per Cat al voltant de Targa seria fer voltes al voltant de Sant Eloi. Us preguntareu per què? Sant Eloi, un lloc tradicional, de tota la vida, ja conegut, dona la impressió de ser un lloc mitjanament tranquil, encara que per dins està ple de merda. És una ruta circular i et permet seguir donant voltes al voltant d'un mateix eix. Sant Eloi, com diem, anant donant voltes sobre el centre de Sant Eloi i en el cas de Junts per Cat donen voltes sempre sobre la torna de Puigdemont, els presos o canviar de nom al partit. Sembla un lloc agradable a primera vista, però hi ha zones perilloses, especialment a la zona del sota l'ermita, on alguns MDLR, mecs de la RU, xicos de la calle, pels que... Zona bastant perillosa, sí. Exacte, et poden atracar segons a quines hores del dia, fer una mica de rememoració, retent culte a Jordi Pujol, amb el que ens va fer durant tants anys, Correcte. i a més és el lloc ideal per Junts per Cat perquè les tietes indepes tenen molt espai per penjar els seus llacets grocs. Correcte. Molt bé, saltem, anem una mica més cap a la dreta, diguem, i ens anem a la ruta del PP, que seria la ruta bàsica, la més senzilla, la de nivell 1, jo diria, que és anar de Targa al Talladell per la ruta asfaltada, amb opció, si voleu, d'allargar fins a la Mora. És una ruta senzilla, pels que volen fer veure que no t'ha fer esport sense fotre ni brot. És freqüentat per la gent de més edat, és una ruta pavimentada, acomodada, Sí. ara ja aburgesada, Sí. amb gent que va de running molt ben vestida i a més també tenen petits barrancs interessants a mà dreta que t'ofereixen unes possibilitats bastant boniques per si vols fotre'n algun cap avall de tant en tant. Correcte, em sembla una bona ruta pel PP. Sembla Sí. una molt bona ruta. Molt bé, ruta bastant bàsica i, com hem dit, encara seguirem una mica més a la dreta i ens anem a la ruta de Vox. Sortiríem de Targa per la Guàrdia Civil i ens aniríem pel camí de Verdú. Et permet començar bé el dia estirant el braç ben recte amb un angle, diríem, de 45 graus respecte a la resta del cos, amb la mà ben allargada, de cara a la bandera d'Espanya o al sol. Això al gust del consumidor. I soltant un bon arriba.
I que arribi lluny. Cal dir que m'acabes de fer tota la representació. Vosaltres no ho podeu veure, però aquí hi ha hagut un impuls feixista. No, tot el que sigui pels nostres oients, jo ho he fet una mica més així expressiu perquè m'entenguessis bé. És una ruta pels més nostàlgics del passat i dels temps del franquisme, com ja hem dit, i és suficientment llarga per rajar de tot i de tothom, cagar-te en la raça catalana i, si estàs de sort, arrencar uns quants llaços grocs de camí. Bé. Molt bé, doncs anirem cap a una cosa que continua sent verda, un partit que també s'identifica amb el verd, però que va molt al contrari de Vox, perquè ens anem cap a la ruta dels verds. Seria sortir de Targa pel camí cap al Tet, anar a la planta de compostatge i llavors, segons vingui, ja segueixes fins al Tet, ja fas una volta circular, ja com vulguis. La qüestió és arribar a la planta de compostatge. Exacte, és una ruta per a aquells més respectuosos amb el medi ambient, per a aquells que van en bici tot arreu, per als defensors del canvi climàtic, per tota aquesta sèrie de gent. Et permet olorar la flaire de la planta a l'arribar allà on hi ha l'abocador de la planta de compostatge i dir cada setmana les típiques frases de és que és increïble les deixalles que generem o el clàssic aquest sistema és insostenible. Després de parlar la mateixa setmana qualsevol cosa, és un sistema a més molt versàtil, podeu allargar fins al Tet si l'excursió està interessant, no tornar per qualsevol dels caminets si n'esteu fins als ous. Bàsicament. Molt bé, següent ruta, tenim la ruta d'Esquerra Republicana de Catalunya. Seria sortir de Targa pel camí de Vilagrassa i a partir d'allà anar a Vilagrassa, o a Anglesola, o donar la volta, o anar per al cross, o fer mitja volta, o agafar un altre camí. Perquè sí, senyors, és una ruta per a aquells que sembla que tenen clar quina direcció volen agafar, però mai sabem on volen arribar. Ruta bastant populista, si vas cap a un lloc que et sembla que la gent no li agradarà massa, sempre ets a temps d'agafar un altre camí, rentar-te les mans i criticar els que han anat abans per aquell camí. Sí, senyor. A més, des d'algunes parts es veu Sant Eloi, que recordem que és on es troben els de Junts. Se'ls veu. Per tant, des d'allà els poden espiar i com els agrada criticar i discutir-se amb cada una de les seves passes. Tot i que després a vegades s'hi vulguin unir, no? Exacte. Llavors, bueno, és el que té la política, un món de circ, ja ho hem dit abans. Malgrat això, t'agrada que els altres et veïn com un revolucionari, un esportista, una alternativa moderna al govern que hi havia abans, com potser ens ha passat aquí a Targa, encara que tots sabem que són la mateixa merda perquè estem parlant de partits polítics. Correcte, intenten obrir nous camins, nous horitzons, però, xavals, toquen amb el mur, toquen contra una paret de formigó, Quim. Exacte, que és la societat targarina, no ens enganyarem. Perquè d'esquerra, doncs tirarem encara una mica més cap a l'esquerra. La ruta de la CUP seria creuar els Masets. I tu dius, creuar els Masets, hòstia. Dius, això és molt fàcil, acabes amb moment. Sí, però no és creuar els Masets d'est a oest, de nord a sud, com vulguis, no. És sortir per la banda esquerra de Targa, rodejar per darrere, travessar el canal, liar-te per qualsevol caminet, anar a Verdú, a Rocafort, i si vols tornar arrastrant-te amb les forces que et queden. Perquè sí, és una ruta només pels que volen emocions fortes i els agrada agafar sempre el camí més complicat per anar de punt A a punt B, que seria una bona metàfora o una bona síntesi del que és la CUP. Podem dir que és un camí excessivament ambiciós i jo podria veure aquest camí representat amb una persona amb obesitat que vol fer 50 quilòmetres en un dia quan fa 10 anys que no fa esport. Seria una bona similitud amb el que passaria amb la CUP últimament. I la conclusió d'aquest pobre home que vol fer 50 quilòmetres és que se l'acaba fotent. Sí. Tots els camins porten a Roma, amic. Completament d'acord, Quim. Seguirem per la ruta del PSOE, dels socialistes, tenim l'actual president del govern espanyol, del país veí, i seria fotre't al mig del bosc, dir-li a tothom que aniràs pel camí de l'esquerra, aixecar la mà, dius, jo aniré per aquí, assenyalant cap a l'esquerra, i quan tens la seva confiança i ningú mira, fotre't enganxat a la dreta com un conductor borratxo que va llepant la via lateral. Perquè sí, amics, és la ruta de l'engany i del fals recorregut, tal com ha sigut aquest fals govern, que anàvem un govern d'esquerres, que a més va entrar en Podemos, que per cert ara en parlarem, però que llavors ha acabat sent més de dretes que el puto rei Juan Carlos. Efectivament, anàvem de democràtics, republicans i d'esquerres, però un cop al poder són més espanyols monàrquics i de dretes que el mateix Carrero Blanco. Ben dit, Quim. Qui són els seus socis de govern, Cesc? Qui són? Doncs Podemos, Quim. Podemos, efectivament. Podemos. Quina és la seva ruta de diumenge? Anar a l'església. Com? Anar a l'església. La pregunta és aquesta. Sí, el Cesc està igual d'estany que vosaltres. Podemos a l'església? On estan en contra d'un estat confessional catòlic? Doncs sí, Podemos a l'església, perquè a ells també els havien assegurat el camí cap a la terra promesa quan van fer coalició per entrar al govern, però al final, ja hem vist com han acabat, es passen el dia llepant els ous a un líder, en aquest cas Pedro Sánchez, en el cas dels cristians no ho direm per si algú que es pot sentir ofès. I en el cas de Targa, a l'Alba Pixuan...
que quan el necessiten no els hi fot ni cas. Diuen que no estan disposats a fer allò que van contra els seus ideals, com serien a l'església, però tots sabem que el moment de la veritat sempre s'acaben baixant els pantalons i fent el que els diuen els altres. I per últim, Quim? Per últim tenim la ruta del Movimiento Naranja, Movimiento Ciudadano, exactament la ruta de Ciutadans, que seria sortir per la banda esquerra dels Masets, i anar fins al Taradell pel camí del costat del riu, camí que ara en parlarem. Per molt que s'esforcin a fer un camí diferent dels seus veïns de dalt, aquest és totalment paral·lel al de sobre, que recordem que és el del PP, per tant segueixen una mateixa línia, tant PP com Ciutadans. De fet, podem dir que es van crear com un derivat de l'altre. Potser per buscar rutes alternatives al primer es va crear el segon, i la veritat és que això, que és un camí totalment paral·lel i porta al mateix lloc que el camí de sobre. Fa temps sembla una possible alternativa, però la gent ja se n'ha cansat, alguns membres importants estan passant al camí de dalt, com dit el PP, i com el riu Ondara està condemnat a desaparèixer. El pati, amb Quim Gasó i César. Molt bé, doncs fins aquí el nostre programa d'avui. Espero que l'hagueu gaudit, que hagi sigut del vostre agrat i alguna cosa més a dir, Cés? Res, despedir-nos i donar-nos les gràcies a tots els oients per tot el suport que ens han anat donant i res, que és una cosa que no ens havíem imaginat mai, és a dir, nosaltres ens pensàvem que tindríem 40 visualitzacions i ha sigut ara, parlant seriosament, una sorpresa tindre tantes visualitzacions i veure gent que ens apoya i que ens doni també les seves opinions, que és molt important i és el que volem. Exacte, va ser com una cosa que vam començar per divertir-nos nosaltres, perquè ens agradava aquest món i vam fer coses, doncs, per fer-ho passar bé als nostres amics. Al final hem decidit fer públic i de moment ens agrada molt. Recordeu que si voleu ens podeu seguir a les xarxes socials, a Instagram, i pengem els nostres capítols tant a iVoox com a YouTube, on us podeu subscriure, així us avisaran molt més ràpid dels nous capítols. I això, esperem seguir comptant amb la vostra confiança i que tot segueixi tan bé com fins ara. Per tant, esperem qualsevol comentari, qualsevol cosa serà positiva per nosaltres i moltes gràcies per la vostra confiança. Salut! I força al Canut. El pati, per on es treu la xorra, l'Ansu Fati.